és una experiència única. El poder fer un sopar a quatre mans és una cosa molt complicada i, a part del Joel, que ja és un expert d'aquestes terres, tindre aquí el plaer i poder gaudir d'una persona com el mestre Carles Gatge és realment espectacular, no? I crec que aquesta iniciativa, no?, d'exploradors gastronòmics, crec que pot ser una idea molt interessant. És una idea completament nova en aquestes comarques i crec que, bueno, que a poc farem que cada vegada es parli més de la restauració a casa nostra. Avui he sabut reconèixer els plats, jo crec que un punt més enllà, no? Un sentiment, una cuina molt autèntica, a Montsello, i m'han obert, sobretot, un diàleg que normalment no hi és, que és amb la cuina d'autor, no? Normalment el comensal sempre està una mica allunyat i molt poc pròxim al que és el cuiner, no?, que és el que crea. Aleshores, en aquest cas, el creador s'ha acostat a tu, t'ha explicat com era el plat, com era la seva estructura, com era la seva construcció, i això t'ha fet entendre molt més bé tots els aspectes degustatius, olfactius i tàctils, inclús, que tenen els plats. Normalment jo no exploro aquest tipus de gastronomia, tan selecta i tan polida com aquí, i avui ha estat una experiència nova per mi i increïble, gratificant i, bueno, per tornar-hi. Totes les textures, els sabors, ha estat una explosió màgica de tot això, en conjunt. Si m'hagués de quedar amb un plat, és que tots eren tan bons, era tot molt, molt bo. Potser em quedaria amb l'ànec. Amb l'ànec. L'ànec tenia un punt de molt natural, molt com de la iaia, però a dia d'avui. L'ostra, d'aquest tipus així, cuinar d'aquesta manera, no l'havia tastat mai, i era ben de bo, que ha valgut la pena. Jo particularment em quedaria amb les ostres i tot el seu acompanyament, perquè m'agrada molt el peix. M'ha agradat tot. Tots els plats han estat una combinació, doncs, molt bona. Vull dir, hem començat per un cafè diferent, i hem acabat amb la sopa, però una sopa refrescant. Per tant, ha estat una combinació molt novedosa.